La lectura fàcil. Han llegit Madame Bovary. El llibre de Madame Bovary explica una història d'amor i pacients. El Charles era un metge jove. Estava casat amb la Louisa, una viuda lletja però rica. A una visita al camp, per curar un pacient, el Charles coneix a Emma i s'enamora bojament. La dona del Charles se posa malalta i es mor. Charles torna al camp demanar matrimoni a Emma. Deja el campo. Se va a vivir a ciudad. El matrimonio no era como Emma se esperaba. Había imaginado una vida en la novela, como el libro se manifestó. Dia un mascle va convidar a Emma i el Charles al seu castell. I Emma, malo... Hasta la madrugada. Emma se acordaba de aquel baile muchas noches, pero se imaginaba una vida llena de lujos. Ay, cada día que pasaba era més infeliç amb la seva vida. El Charles va buscar feina en un altre poble perquè la seva dona necessitava un canvi d'aires. A poc d'arribar al poble nou, l'Emma va descobrir que estava embarassada. El poble nou es deia Johnville. L'Emma va conèixer a Leon, un jove ajudant d'un notari que es va fer molt amics. Un dia el Leon va tornar a París i va terminar amb la seva relació amb l'Emma. L'Emma va donar la llum a una nena, però sempre la cuidava la vida. Va tristar i es va tornar molt capritxosa perquè es gastava diners amb xans i pentinats nou. No, va cuidar a Leon. Rodolf era un home ric. Era el propietari d'un castell. Havia tingut molts amants i es va proposar seduir a l'Emma. Consiguió durante una tarde a montar a caballo. Rodolfo y Emma. Rodolfo y Emma quedaban cuando Charles cuatro. Cuando Charles se iba a trabajar. Se escribía. Escribía la carta de amor cada noche. L'Emma cada vegada vigilava menys. Durant les seves trobades, i això no li agradava a Rodolfo. I l'Emma van tancar la relació perquè ell no va fugir amb la Berta. La Berta era la hija. Era hija de la Emma. Era Gemma. L'Emma es va posar malalta del disgust i el pobre Charles la va cuidar sense descans. Els seus d'Emma van continuar creixent i s'anava pagades sense parar. Sí, a la òpera. Emma es va trobar amb Leon, un antic Joan del notari. La passió va tornar a aparèixer entre l'Emma i Leon. I era amant. No sé, jo usava una habitació d'hotel, però la relació es anava refredant. El Leon se sentia dominant i Emma no era feliç. Un dia la Emma va recibir una carta on la condenaven a pagar 8.000 francos al dia. Ningú li volia fer més pagarés. Va demanar els diners al Leon. Ell no va donar. Ningú no volia ajudar. Cap dels seus amants i coneguts li deixaven els diners per pagar les seves deutes. Desesperada i molt nerviosa va arribar a la farmàcia.
pidió veneno. Va a matar gatas para beber. Volvió para su casa. Va començar a fer efecte. En Charles va intentar salvar-la, però no era possible. L'Emma se va morir. Ofegava les penes, gastant-se més diners que tenia. Descobrir les castes que Emma s'havia escrit amb els seus amants. Va morir de pena. La pena a ser llarga. La filla d'en Charles i l'Emma tampoc van tenir un bon final. Sola i treballant a una fàbrica de cotó. Per Déu que trist. Sí, sí. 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 Molt interessante, però no debería. Molt tràgic. Sí. Molt interessant i molt tràgic. I al final què? Triste. Porque si su madre murió envenenada y su padre de pena, más pena da la hija porque trabajó sola en una fábrica de cotó. Sí. Y encima siendo muy pequeñita. Sí. ¿Y los amantes que tenía la Emma? ¿Qué? No está bien porque a ver, si Charles la ama tanto, Emma no tenía que haber hecho esto, a escondidas a él, porque está muy mal y luego mira lo que pasa. Al final triste, muerto de pena y Emma... Y Emma, en el jardín. No, Emma no. Y ella era una egoísta porque volía festas y diners. Y gastarse más diners en droga. Y peinados. Y peinados. Y también a robar. ¿A qué? ¿Tomar? ¿Robar? No, a jugar. Ah, a jugar, que jugaba. Con la nena, en vez jugar, de despreciarla, hombre. Mm. Sí. Sí, Inés, también. ¿Te gustó? Sí. Bueno, molt bé. ¿Voleu dir alguna més? Mejora del libro, por favor. Me gusta. Es interesante, pero puede haber un... ¿Qué otro final? ¿Quién otro final? Que junto al médico y su hija puede haber vivido felices. Sí, también. Yo pienso eso. Yo también. Yo también.